I d'altra banda, a més està parlant d'uns diners que ja tenen propietat. Aquests diners són dels treballadors municipals. Aquests que obren les escoles bressol, que posen les coses al seu lloc en aquesta ciutat, per una feina ja feta. Estem parlant d'una paga extraordinària, que és d'una feina que ja està feta durant l'any. Per tant, jo penso que això també com a Ajuntament no ho podem acceptar. I els proposaria el mateix que ha fet l'Ajuntament de Barcelona. Els proposaria que la mesa de negociació de l'Ajuntament, aquest no és un tema de ple, és un tema de les relacions laborals que afecta el govern i els sindicats, que reunissin aquesta mesa i anéssim a la línia de l'Ajuntament de Barcelona, que es tracta senzillament que aquest desembre els adellantem la paga de juny. I el proper juny la paga de desembre. I el proper desembre la paga de juny. Fins al 2015. Esperem que d'aquí al 2015 o a l'estat espanyol governi el 4 o poder no formem part de l'estat espanyol. I aleshores farem números. Aleshores, el 2015, farem els números oportuns que permeti arribar a un acord. I ho dic perquè en el ple hi ha la secretària i l'interventor, tot i que tenen tota la meva confiança, i ho saben, però en la mesa de negociació és els sindicats i el govern. I el que fan els sindicats i el govern en l'exercici de la llei laboral, fins que no surti un decret demà passat, on digui els sindicats i el govern no poden fer no sé què i ha d'anar no sé quan, però fins que no surti aquest decret són lliures de fer el que és just. El que és just. Si vostès es comprometen a fer això, o entrar en aquesta línia, m'abstindria. És a dir, clar, quan un demana una cosa, sempre donarà alguna cosa a canvi. M'abstindria. Si no, votarem en contra, tot i que poder també m'agradaria que vostès com a govern ho retiressin del ple. També estaria bé. Moltes gràcies.